Una vegada em vaig apuntar a la llista de compres a la mà. Allò sí que va ser una ximpleria total. Per què? Perquè era un dia de festa. Tu ets verge? No. No és per saber-ho, saps? Era més que res per ser ofensiu. Saps què vull dir? Vols que et remodeli la cara? Ei, Merli, què, tio? Té, home, envolta això amb els llavis. Gràcies, tio. Gràcies. Això és la porta, val més que vagi. Continuem d'aquí un moment. Val, però et vindré a buscar, d'acord, Oh, no, si és la bòfia. Val més que... Hola. Mira, tio, sóc bastant amic del Norman. No, del Norman no, com es diu? Dave. No, Keith, que és amic del Jerry. Keith, no, Jerry... Sí, això és. Vaja, més que un amic, de fet. Sóc el seu germà, això. Sí, jo també sóc el seu germà. Vam tenir un accident junts. No deus conèixer un tal Chopper Chang, no, oi? Chopper no, Janet. Gran Jan. Això. Sí, és el meu fill. La meva filla també. Esclar, per part de mare. De mare de qui? Ei, Mònica, què tal, tia? Com va això? Sí, val, parlem més tard. De que està perdent tacte. Em sembla que aquí no colem. Té pinta de hippie. Millor passem de tot, no? Sí. Vinga, ens deixes passar? O potser et cridem una ambulància? Bon dia, tu! Mal rotllo? Fatal. Va, prova aquest número, tio. Has vist això? Salut, Major Tom. Dic jo. Això és com el disc aquell del David Bowie. Qui? Vida a Mart? Sí, exacte. Ei, mira! Sembla que aquest vol ser heroi per un dia, només. Oh, no. Tenim dinamita? I tant que sí. Ei, aquest hippie deu estar realment fora de si. Ha. Feliç retorn. No.